Menjar plats tradicionals mentre coneix els balls regionals. Aquesta combinació de cultura valenciana és la proposta que acaba de llançar este restaurant de la Marina Reial Joan Carles I. Volen que tots els turistes que visiten València, tant els nacionals com els estrangers, coneguen les arrels de la comunitat. Amb aquesta iniciativa, segons la Federació Valenciana de Folklore, es transmetran els valors culturals valencians.